L'Ajuntament de Figueres ha distingit l'Hotel Empordà, el Motel, amb la fulla de figuera de plata de la ciutat. L'actual director, Jaume Subirós, ha rebut el distintiu de mans de l'alcalde Santi Vila en un acte que ha comptat amb la participació de Paco Pérez, reconegut xef amb 3 estrelles Michelin. Evidentment, el Motel és un referent de la cuina catalana, de la nova cuina catalana, la cuina del producte. La cuina del Motel, la sala del Motel, és i serà un mirall per totes les persones que estimen aquest ofici i també de les que s'estimen esta taula. La constància, el treball ben fet, la honestitat, la humilitat, la superació, el voler cada dia ser millors, el tracte. Gràcies, moltes gràcies per mostrar-nos el camí a seguir, senyor Subirós i la seva família. L'actual director del Motel, establiment fundat l'any 1961 per Josep Mercader, ha agraït aquest reconeixement en motiu del 50è aniversari de l'establiment. No sé què dius, impressionant, no? Vull dir, una cosa que se sent a la vora, fas la feina cada dia, a més fem un ofici que ens agrada, disfrutem amb el que fem, i a més que llavors reconeixen un premi així a la llarg de 50 anys, no solament perquè tingui 50 anys, sinó perquè vaig començar fa 50 anys, però bueno, hi havia el senyor Mercader, i el senyor Mercader va fer una feina molt ben feta, que va crear una escola amb dignitat, una escola que se'ns puguem seguir per nosaltres i aquesta escola que ara funciona. Llavors és, el Motel és això, és una escola que va fent amb la seva humilitat, el dia a dia, ens interessa molt més que qualsevol altra cosa que pugui ser exemplar. Som humils dintre de tot. Ens interessa saber aquella persona que és del país, que passa per nosaltres i que s'ho passa bé i a més disfruta, no? Aquest és el dia a dia que fem nosaltres. Poques institucions com l'Hotel Empordà ens situen tant arreu del país com a figuerencs i figuerenques. És segur que si vostès viatgen per l'Estat, no? I es troben atzarosament amb algú a Barcelona, a Saragossa, a Madrid, que hagi estat a l'Empordà, de les primeres coses que et diuen, més enllà d'un museu que sembla ser que tenim molt a prop d'aquí, de la plaça de l'Ajuntament, que coneixen, doncs et diuen, jo he estat dinant a l'Hotel Empordà. Jo he estat al Motel Empordà, diu. Com va el Motel Empordà? No? Per tant, aquestes són aquelles coses que, sense tenir-hi cap mèrit, no? Doncs quan et correspon per uns anys fer d'alcalde de la ciutat, doncs et fa sentir orgullós de la teva ciutat. Perquè, com dèiem, doncs jo crec que des de fa molts anys i fins ara doncs heu estat doncs clarament un buc insígnia del que era la cuina catalana contemporània amb la seva expressió dels millors valors, però no només això, sinó també de tots aquells valors que ens agrada presumir a la ciutat de Figueres. La fulla de figuera de plata és una de les condecoracions més importants que atorga l'Ajuntament a ciutadans o entitats que juguen o han jugat un paper molt important a Figueres.